El número 1 de 8 té un preu inferior al d'un cafè diari i pot transformar les teves hores d'oficina en pura comoditat. Top 4 cadires d'oficina per a homes. Segueix amb el número 4. Aquesta cadira costa uns 110 euros i obté una puntuació de 3,9 sobre 5 amb 37 ressenyes. Els usuaris la descriuen com bona disseny i còmoda, però també assenyalen que el suport lumbar és poc perceptible i que el muntatge pot resultar complicat a causa d'instruccions poc clares. Tot i això, molts la consideren una opció assequible amb un aspecte modern i una construcció estable. Comencem amb el número 3. Aquesta cadira es destaca per la seva estabilitat i el muntatge senzill, tal com relaten diversos usuaris. Amb una puntuació de 4,6 sobre 5 basada en 25 opinions, la majoria la descriu com supercòmoda i robusta. Un comprador comenta que la va comprar per al seu fill gemer i que la manté estable fins i tot durant llargues sessions de videojocs. Altres ressenyes destaquen que el teixit és agradable al tacte i que no fa sorolls. El preu és uns 150 euros. Una bona oferta per una cadira amb aquesta qualitat. Si t'està agradant el repàs, assegura't de subscriure't al canal i activar la campana perquè no et perdis cap de les nostres properes comparatives. Ara passem al número 2. Aquesta cadira rep 4 punts sobre 5 amb 86 ressenyes. Els comentaris són variats. Alguns al·ludien al disseny atractiu i la comoditat, per hores sense mal d'esquena, mentre que altres assenyalem problemes com la dificultat per moure's una vegada assegut i una cinta que es pega amb el temps. Una opinió destaca que el muntatge és fàcil i que el preu, uns 153 euros, és competitiu per la qualitat que ofereix. En general, és una opció versàtil però amb alguns detalls a tenir en compte. No oblideu consultar la descripció del vídeo per trobar els enllaços directes a les cadires i a les ofertes especials que hem negociat per a vosaltres. Finalment arribem al número 1. La millor de la llista. Aquesta cadira arriba a 4 punts sobre 5 amb 75 opinions. El preu és uns 128 euros. Una relació qualitat-preu excel·lent. Les ressenyes l'al·ludien per ser simplement perfecta, amb un reposapiés que facilita llargues hores de treball i un muntatge sense complicacions. Tot i que algunes crítiques apunten a una mida una mica reduïda per a adults grans, la majoria coincideix que la comoditat i l'estètica la fan la millor elecció per a qualsevol oficina. En resum, el número 1 destaca per la seva comoditat integral i un preu raonable, mentre que el número 3 ofereix estabilitat i assembleja fàcil a un cost lleugerament més alt. El número 2 és versàtil però amb alguns problemes de mobilitat, i el número 4 és l'opció més econòmica, encara que amb limitacions en el suport lumbar. Tria la que millor s'adapti al teu estil de treball i gaudir d'una oficina més còmoda.